moren 10.000 persones a l'any atribuïbles al tabac. I això, si ho divideixes per 365, et surten 27 persones al dia. I si ho passes a hores, és 1,1 persona cada hora a Catalunya està morint per una causa atribuïble al tabac. Estan fent creure a la gent jove que aquests nous sistemes d'accedir al tabac, posa entre cometes productes amb nicotina, són innocus. Sí que han aconseguit treure el fum, que ja no fa mala olor, i ho han fet veure que són uns vapejadors, que sembla que el vapor d'aigua sigui net. I no és vapor d'aigua, són vapors de productes químics que fan mal als pulmons. I el problema d'arrel sempre ha estat el mateix, que és la nicotina. Afecta tot el sistema cardiovascular, tanca els vasos sanguinis, augmenta la pressió, la freqüència cardíaca, però també afecta al nivell cerebral, perquè com que crea tot aquests canvis mentals perquè al ser una substància addictiva, també afecta en tema de concentració de memòria, caràcter, perquè si no tens la teva dosi t'alteres. I tot això, si ho passem amb una persona adulta, afecta, però si estem parlant d'una persona jove que se li està formant el cervell, s'està formant tot el seu cos, l'efecte nociu és molt més gran. No pots prendre una pastilla i deixes de fumar, has de voler deixar de fumar.